divendres 21 de febrer se celebrarà el Dia Internacional de la Llengua Materna. Aquesta celebració, aprovada per la Conferència General de la UNESCO el novembre de 1999, té per objectiu promoure el multilingüisme i la diversitat cultural. La data representa el dia de 1952 en què uns estudiants es manifestaven en reconeixement de la seva llengua, el bangla, com a una de les dues llengües nacionals del que era el Pakistan en aquell moment. Van morir per tres de la policia a Dhaka, la capital actual de Bangladesh. Així doncs, com que avui ens havíem de trobar per celebrar la renda del curs de català, hem volgut fer una petita aportació a aquest llibre. En aquest curs ens hem trobat persones que parlem diferents llengües. Quan les vam comptar, ens vam adonar que n'hi havia un nombre rar. Vam trobar àrab, hongarès, búlgar, rus, romanès i castellà. I a part el català, que ho estem practicant durant tot aquest mes, i espero que continueu practicant-ho a partir d'ara. Vam pensar que una bona activitat seria que un representant de cada llengua ens fes una petita explicació d'aquesta i que després llegís un breu fragment també d'aquesta. I així d'aquesta manera podrem observar la diferent sonoritat i el ritme de cadascuna d'elles. Primerament començarà el Hassan, us explicarà una mica i llegirà el text a mà. Hola, bon dia, em dic Hassan i soc de Marroc. L'àrab també s'anomena l'Arabia. El parlen uns 280 milions de persones. El centre de l'escriptura és de dreta a esquerra. Es parla molt, està a l'Aràbia Saudita, Algèria, Bahrain, Comorit, Djibouti, Egipte, Emirat Àrab Unit, Eritrea, a la ciutat de Ceuta, Liban, Iran, Israel, Jordània, Kuwait, Líban, Líbia, Mali, Marroc, Mauritània, Niger, Oman, Palestina, Qatar, Sahara Occidental, Senegal, Síria, Somàlia, Sudan, Tunísia, Turquia i Xipre. I ara us llegiré un poesia. اقرأت في عالم راق عظيم الشأن لولا القراءة لاستوى الإنسان بالحيوان لولا سمو مكانتها ومقامها الرباني ما كانت اقرأ أولا الكلمات في القرآن والعلم نور ساطع يهدي إلى الرحمن يسمو به أصحابه عن سائر الأقران فاقرأ تعز بالعز واكتب تحذر بالرضوان الدكتور أحمد عبد السلام بقالي. Bon dia. El meu nom és Janos, tinc 43 anys. De 10 anys visc a Espanya, a Montblanc. Soc romanès, però tinc la nacionalitat hungara. Visc amb la meva família. De moment no estic treballant i estic fent el curs de català. Sziasztok! Az én nevem János, 43 éves vagyok, 10 éve spanyolban élek, és a falu neve Montblanc, ami talán a megyéhez tartozik. Román állampolgár vagyok, de magyar nemzetiségű. A családommal élek itt, jelenleg nem dolgozom, és katalán kurzust végzek. Sziasztok! Soc de Bulgària. La meva llengua materna és búlgar. Jo us llegiré un text en rus, també anomenat ruski. El rus pertany al grup de les llengües indoeuropees de la Blanca Eslava. És idioma més estès geogràficament d'Euroàsia, ja que el parlen entre 150 i 180 milions de persones. És el setè idioma més parlat al món, i es parla a la Federació Russa, Ucraïna, Bielorússia, Moldàvia, Letònia, Estònia, Lituània, Finlàndia, Polònia. S'estudia de Romania, Bulgària, Azerbaidjan, Tajikistan, Turkmenistan i Uzbekistan. Té alfabet cirílic i ara us llegiré un petit text. Us explico què és el rus i on es parla. Русский язык относится к восточной группе славянских языков.
надлежащих индоевропейско и семей языков. Он является восьмым языком в мире по численности владеющих им как родным и пятым языком в мире по общей численности говорящих. Русский язык – национальный язык русского народа, основной язык международного общения Центральной Евразии, Восточной Европе, в странах бывшего Советского Союза, один из рабочих языков для ООН. Он является наиболее распространенным славянским языком и самым распространенным языком в Европе, географически по числу носителей языка как родного, занимая четвертое место среди самых переводимых языков, а также седьмое место среди языков, на которые приводится большинство книг. А двугод русский язык вышел на второе место среди самых популярных языков. Hola, buen día. Yo soy Kristoslav, soy de Bulgaria. Bulgaria es una república del este de Europa a la península balcánica y la nuestra capital es Sofía. A Bulgaria parlem el búlgar, que es una lengua indoeuropea que pertane a la branca de las lenguas eslaves, que es el alfabeto cirílico y la parlem unos 9 millones de personas. También fue la primera lengua eslava en la cual es va produir literatura y encara una forma del primer estadi d'aquest idioma es fet servir com a lengua eclesiàstica per l'Església Ortodoxa. A continuació us llegiré una part d'una història. Es tracta d'uns segadors que estan passant la temporada al camp i un de casa. El narratiu comença amb una descripció poètica de les sensacions d'una preciosa i fresca nit estiuenca. Els segadors estan asseguts al volant del foc i comencen a contar històries. L'autor es diu l'imperin de Kosachi de 1903. Падна чудна лятна нощ, прохладна и свежа. Безкрайното тракийско поле отъда в мрака, сякаш изчезна и се предаде на дълбока почивка под монотонния напев на жаби и щурци. Мир и ветрена повея от дълбокото звездно небе. Земята отвори страстните си гърди и замря в наслада. Марица тихо подплеснуваше мътните си води, пълни с ударници и с ленниво спокойствие се ширеше между тъмните брегове, обрастани с върби и ракитак. Влага и хладина лъхаше из тайнствените недра. От ливаните крани се обади ясен мъжки глас и потъна в тишината. Андрея, Андрея! Ида, Ида! Отзова се друг отдалече. След малко свет на огън бухнаха игриви пламъци. В тяхната слаба светлина, която се поглъщаше в околния мряк, се мярваха хора. Това бяха петима селяци от загорските краища, дошли с коси на рамо да търсят работа в далечна Тракия, дето тръбите зреят орал. Hola, buen día, me digo Horacio y soy de la Patagonia Argentina. La Argentina está situada al extremo sudeste de la América del Sur. Allí parlem el español o castellano, lengua de la familia indoeuropea de la branca románica. Es parla de España, Latinoamérica, Centroamérica, excepto al Brasil. Y en total el parlem unos 500 millones de personas. Del alfabeto latí y seguidamente leeré una poesía extraí de un texto que se llama Martín Fierro, del escritor argentino José Hernández. La primera edición fue en el año 1879 y parla una amiga de la vida del gaucho argentino. Soy gaucho y entiéndalo como mi lengua lo explica, para mí la tierra es chica y pudiera ser mayor. Ni la víbora me pica ni quema mi frente el sol. Yo soy toro en mi rodeo y torazo en rodeo ajeno. Siempre me tuve por bueno y si me quieren probar, salgan otros a cantar y veremos quién es bueno. Nací como nace el pez, en el fondo de la mar. Nadie me puede quitar aquello que Dios me dio, lo que al mundo traje yo, del mundo lo he de llevar. Y atiendan la relación que hace un gaucho perseguido, que padre y marido ha sido, empeñoso y diligente, y sin embargo la gente lo tiene por un bandido. Hola, buen día. Em dic Gabriel i soc de Romania. Romania està situada a la part sud-est de l'Europa central.
La Rumanía parla el romanés, que es una lengua indoeuropea de la branca románica y del alfabeto llatí, igual que el catalán. Unos 20 millones de personas parlen el romanés, la mayoría es concentra en la Rumanía y una parte más pequeña a Moldavia. Y también es parlen en algunas zonas de Ucrania, Serbia, Hungría y Bulgaria. El romanés se habla molt al catalán, cosa que hem pogut comprovar en estas clases, y al italiano. Ahora os llegiré un petit text del romanés que es una biografía de un filósofo famoso, Mircea Eliade. Mircea Eliade, nascut en 1907, la 13 martie, decedat el 22 aprilie 1916 a Chicago. A fost istoric al religiilor, scriitor de ficțiune, filozof și profesor român la Universitatea din Chicago. Eliade a fost profesor la Universitatea din Chicago din 1957, titular al Catedrei de Istoria Religiilor Sewell Avery din 1962, naturalizat cetățean american în 1966, onorat cu titlul de Distinguished Service Professor. Autor a 30 de volume științifice, opere literare și eseuri filozofice traduse în 18 limbi și a circa 1200 de articole și recenzii cu o tematică extrem de variată, foarte bine documentate. Opera completă a lui Mircea Eliade ar ocupa peste 80 de volume, fără a lua în calcul jurnalele sale intime și manuscrisele inedite. Pero ya está, ¿no? Sí. El arte, el periodismo de la lengua materna. Y ahora podemos pasar a part més, més lúdica. No sé si em permets.